I d'una derrota a una tercera victòria consecutiva en els darrers 4 partits dels Barcelona Dragons, que allarguen la bona dinàmica mostrada aquestes darreres setmanes. Els d'Adam Rita s'han imposat a l'Stuttgart Surge per 12-30, un triomf que els manté amb opcions d'entrar al play-off pel títol. Els catalans van dominar el partit i van arribar al descans guanyant per 6-7. El punt d'inflexió va arribar, però, a la represa de la mà de Jean Constant. 3 touchdowns del wide receiver que van decantar la balança a favor dels Dragons, que amb aquest triomf encara pot entrar al play-off pel títol. La setmana vinent els d'Adam Rita viatgen a Berlín. Jugaran contra els Thunder Alemanya.